Ostres, ens heu enganxat aquí fent estiraments per la gran rua que es farà aquesta tarda, però bé, com en tot simulacre, Jèssica, millor que molem una qüestió real i ja posats a fer, doncs fem el directe, no? Sí, estàvem fent les proves per la gran rua de carrosses i comparses que tindrà lloc aquesta tarda, a partir de les 4 de la tarda, però ara jo crec que és una bona hora, és l'hora del vermut, no? Fem un aperitiu i veiem una mica de carnaval aquí a Platja d'Aro, a veure què ens presenten la colla Carnestoltes, que són aquest any els Pipes, la primera colla que es va crear aquí a Castell Platja d'Aro, i amb ella va néixer el carnaval de Platja d'Aro, un carnaval que s'ha fet famós a tot Catalunya. Jo crec que a poc aniran arribant els Pipes. Mirem a veure què fan, no sé si ells estan escalfant o ja s'ho prenen com una rua ja molt autèntica, però mirarem a veure què ens presenten. I a més, per Carnaval tot s'hi val i sempre sabeu que sempre surt algun espontani. Ara fa un rato veiem un patinador, per exemple, que passava per aquí i anava amunt i avall. I, doncs, escolta, veurem a veure què passa i veurem què ens depara aquest matí. Sí, jo de moment veig una gran filera de cadires buides. Això sí, és veritat, estan buides, però jo crec que a poc s'aniran omplint. Aquesta rua d'aquest matí és la segona edició, és una rua molt jove. La gent encara no coneix que Platja d'Aro també organitza un carnaval de bon matí. Llavors, m'imagino que la gent està arribant en el nucli i es trobaran amb unes carrosses, unes comparses que estan començant a ambientar la gent de carnaval, que és el que toca. Hem vist el que deies, uns patinadors que començaven aquí a fer-se els despistats. Ei, què està passant? Anem disfressats de pallassos. Al públic també veiem algun nen que ja també s'ha posat la seva disfressa. Jo tenia por, Xavier, perquè dic, ostres, podem equivocat de dia, no? Hem arribat aquí tu i jo vestits així i dic, ostres, no hi ha ningú més que va disfressat, què està passant? Però suposo que a poc la gent s'anirà engrescant. De fet, la idea de la rua matinal, ens comentava abans la regidora, i després suposo que li podrem tornar a comentar, era fer això, era fer ambient, que la gent vingués ja a Platja d'Aro al matí, es quedés a dinar i després ja vingués a la rua, a la gran rua de carrosses i comparses de la tarda. Després també, Jèssica, m'agradaria preguntar-li alguna cosa a la regidora, que és, clar, avui, aquest matí hi ha 5 carrosses, 5 colles, i a la tarda n'hi ha 70. Potser algun altre any miraran de repartir-ho més, no sé. Això li podríem preguntar després quan l'agafem. Sí, és una rua molt embrionària, acaba de néixer, com aquell qui diu, i veurem a veure si es converteix en quelcom més, es queda així o acaba desapareguent. La rua es va néixer, es va crear per tal que les colles que no tenien cabuda a dins de la gran rua de carrosses i comparses de la tarda, la que començarà a partir de les 4 de la tarda i que és molt multitudinària, hi ha més de 70 carrosses, doncs que tinguessin cabuda d'alguna manera en el Carnaval de Platja d'Aro, i per això es va crear aquesta rua matinal. De moment és això, és com... Jo ho veig que és com una prova, no? Com una manera de dir, a veure com acaba sent aquesta rua. El que ha sigut, doncs, una prova, potser és el segon any que s'està fent, potser va funcionar l'any passat, veurem què ha de ser l'any que ve, llavors li preguntarem a la regidora, la Imma Gelabert, que està aquí també amb nosaltres en el Carnaval de Platja d'Aro en aquesta rua matinal. De fet, nosaltres dèiem al principi que ens ho agafàvem com un escalfament, com un aperitiu, i potser hi ha colles que també s'ho agafen així, que algun altre any pensen, mira, aquesta vegada anirem a la rua matinal i mirarem algun altre any d'entrar a la rua de la tarda i a veure com ens sentim aquest matí, i si ens sentim bé, que segur que sí, doncs escolta, a la tarda podem anar-hi. Sí, és això, les colles venen, proven, i fins i tot potser hi ha alguna colla que preferirà venir a la rua del dematí, perquè hi ha colles amb molta mainada, i és veritat que quan venen a la rua de la tarda, si els hi toca un dels números del final de la rua, poden acabar molt tard, els nens descansen, tenen fred, es posen malalts, i potser la rua del dematí és un bon invent per això, per fer la rua de la mainada, les colles d'animació, les que potser no volen competir, les que no volen ensenyar la il·luminació de les carrosses, els efectes especials, perquè sí que és cert que, per exemple, ahir vam veure en directe a la rua de Sant Feliu de Guíxols com llueixen les carrosses, les disfresses, quan es fa fosc, quan baixa la il·luminació, doncs llavors llueixen molt més. Potser sí que la del matí en aquest sentit no són tan espectaculars, però també tenen cabuda ballar, passar-s'ho bé, els petits. Jo crec que també és un bon invent. I el fet que hi hagi petits amb una colla, abans comentaves, deies al principi, els Pipes, una de les colles més antigues de Castell Platja d'Aro. Doncs bé, el fet que hi hagi nens petits a les colles vol dir que aquestes tenen continuïtat, perquè comencen de ben petits i segueixen endavant. Ja saps que aquí a la Costa Brava el Carnaval es viu amb moltíssima passió, i el fet que hi hagi nens petits a la colla vol dir que agafaran després el relleu i tiraran endavant ells, potser amb tantes o més ganes que els seus pares. Sí, precisament la reina Rínxols, la reina de Carnestoltes 2015 d'aquí de Castell Platja d'Aro, de la colla Els Pipes, va ser fada l'any 2012 amb la colla Bastat.
La Fada és un personatge que ha nascut aquí en els carnavals també recentment de Castell-Platja d'Aro. Són unes noies molt joves que apadrinen els carnestoltes, que els ensenyen el que és el carnaval i que algun dia es poden convertir en reines del carnaval. Doncs precisament la reina Rínxols és la primera reina que ha sigut fada i que es converteix en reina, precisament. Doncs mira, com no, el que deies, com les noves generacions apunten maneres i es converteixen doncs, en els reis del carnaval i en els personatges principals, perquè han tingut molta feina, Xavier, aquests dies els reis carnestoltes de Platja d'Aro, de Sant Feliu de Guíxols, de Palamós, els hem anat seguint des de Televisió Costa Brava i Déu-n'hi-do la setmana que han tingut i el que els espera encara. De fet, la setmana passada estàvem fent el món.cat aquí mateix, a Platja d'Aro, fèiem el canvi de tributs i vam passar un dels reportatges que vam fer, que era el de veure com preparaven les carrosses, en aquest cas de Sant Feliu, i ens deien pràcticament quan acabem tot el període de carnavals, doncs ja ens hi posem a pensar noves idees, tot i que és evident que al final és quan venen les presses i s'acaben de polir els últims detalls. Sí, és que el carnaval, pels que el veuen, no pels que el viuen, sinó pels que el veuen, pels que el venen a veure, és un cap de setmana, en definitiva. Però les colles el viuen des de fa molts mesos. S'escull la disfressa, es fan els patrons, es talla, llavors es cus, llavors han de muntar la carrossa, decidir com serà aquesta carrossa, posar-hi diners, posar-hi esforç, posar-hi molt de temps, i llavors venen com aprenen les coreografies, les proves de vestit, i bueno, és que el carnaval dura molts de dies. Dura molts de dies i aquí a Televisió Costa Brava el seguim. Vam començar la setmana passada, com dèiem, el cap de setmana passat amb el món.cat i seguim, perquè ahir vam fer la Rua de Sant Feliu en directe, avui aquesta Rua matinal de Platja d'Aro, després vindrà la gran Rua de carrosses i comparses de la tarda, passarem la de Palamós, demà hi ha la de Santa Cristina, també hi ha la de Sant Antoni i això no s'acaba. Venen després enterraments de la Sardina i la de Calonja, que sempre ve un cap de setmana després de les rues de Palamós, Platja d'Aro i Sant Feliu de Guíxols. Precisament l'última aposta dels darrers temps de Televisió Costa Brava són aquests directes, no? Oferir-los en el moment en què està passant una cosa important i no ens podíem perdre, evidentment, una cosa tan important en el nostre territori com són els carnavals. Ja fa uns quants anys que els estem oferint en directe aquestes rues. Cada any apostem una mica més pels directes. També vam oferir el Tu de què vas, aquest concurs d'habilitats artístiques que any rere any ens sorprèn. Les rues, evidentment. Les rues és l'estrella del carnaval, no podria faltar en els nostres directes. Per tant, estem aquí en directe aquest matí, dia 14 de febrer, dia del Carnaval de Platja d'Aro, de la gran Rua de carrosses i comparses, la 38a edició, la de la tarda, la segona edició, la del matí. I una altra de les apostes d'aquesta casa també, que vostès se sentin partícips des de casa d'aquestes retransmissions. Tenim un hashtag, una etiqueta a Twitter, que és Coixinet Carnaval CB, que ja ens van enviar fotografies, que les hem anat penjant al Facebook, també ens han enviat comentaris. Per exemple, ahir hi havia gent que ens comentava que estava a casa, que tenia els fills malalts i que gràcies a la retransmissió de Televisió Costa Brava no es va perdre aquest Carnaval de Sant Feliu. A nosaltres ens agrada que les nostres càmeres els hi aportin a casa seva els petits detalls del Carnaval, també la gran festa, però també ens agrada que vostès des de les festes que estan visquent del Carnaval també ens aportin allò que nosaltres no veiem, allà on nosaltres no hi som, on no arribem, que d'alguna manera ens arribi via les xarxes socials que estan tan de moda i que tan bé ens van també en els periodistes que ens aporten molta informació. Per tant, els animem que a la Rua d'aquest matí, a la Rua de la tarda de Platja d'Aro, a la Rua de Palamós, a la Rua de Sant Antoni, a totes les rues que vulguin, que ens aportin les seves fotos, els seus vídeos, el que vulguin, que ens ho pengin amb el hashtag CarnavalCB. Una etiqueta Carnaval CB que es veu, la tenen impresa a les seves pantalles. I abans comentaves, home, que la gent ens digui coses de les rues que fem. I també de les rues que no fem. Igual trobem alguna persona que és de la Costa Brava i que, no sé, està al Brasil, per exemple, i ens vol penjar fotos del Brasil. Doncs, escolta, també seran molt benvingudes aquestes fotografies. Sí, realment ens podem trobar amb coses d'aquestes perquè la paraula carnaval és molt genèrica i el carnaval es viu a molts indrets. Ens agrada el nostre carnaval, ens agrada el carnaval de la Costa Brava, però també és veritat que a Osona es viu a molta intensitat el carnaval, al Brasil, evidentment, a Venècia, els carnavals. És una cosa que jo crec que l'esperit del carnaval és deixar estar els problemes, sortir al carrer, passar-s'ho bé, i jo crec que s'ha anat aconseguint i que la gent hi aposta i que la gent s'ho passa molt bé. És cert que també hi ha la gent que veu el carnaval com una cosa més llunyana. Potser a Girona, que no estan tant a la Costa Brava, diuen, el carnaval, sí, allà a Platja d'Aro es disfressen i ballen i fan l'animal. Però nosaltres ho vivim molt intensament i ens agrada veure com els altres llocs també ho viuen. Els gironins sempre han vingut aquí a la Costa Brava a celebrar el Carnaval. Jo soc de Girona, sempre he tingut un esperit carnavalesc frustrat i quan vaig arribar aquí a Televisió Costa Brava, escolta, disfressar-se i a gaudir del Carnaval, que aquí es viu amb
amb moltíssima intensitat. De fet, ahir la Joana Valent li comentaven en Jordi Sunyer, que és el que presentava el periodista de TV3, que presentava el Carnaval a Sant Feliu de Guíxols. Escolta, allà a Barcelona, TV3, us baralleu perquè a Catalunya hi ha un pique gros entre els diferents, de bon rotllo, però un pique entre els diferents carnavals, el de Vilanova, el de Sitges, el de la Costa Brava, i en Jordi Sunyer doncs deia, no, el bo, i nosaltres també ho pensem, és el de la Costa Brava. Oh, i tant, això, sens dubte. No podríem ara promocionar un altre carnaval que no fos el nostre, però és veritat que ens agrada molt. I són milers les persones que es desplacen a la Costa Brava Centre, aquí a Platja d'Aro. Aquesta potser és la rua més multitudinària en quant a participació de colles, també en quant a públic. Ve gent de tot arreu a veure el Carnaval de Platja d'Aro en directe. I el que dèiem, no? Doncs aquesta filera de cadires veureu a la tarda que està abassada de gent. La gent es baralla a vegades per trobar la cadira, es porten la manta, es porten el termo amb el cafè en llet ben calentó per no passar fred. I bueno, és això, doncs, venir aquí, disfrutar-ho, i els que no vulguin venir ho podran veure per Televisió Costa Brava, que per això estem fent aquests directes. Aquí darrere nostre ja es comencen a acostar la colla Carnestoltes, ja suposo que els podeu veure doncs en imatges, i Jèssica, si et sembla, quan s'acostin més, pujaré dalt de la carrossa i aniré a buscar el rei Carnestoltes i la reina Carnestoltes. Sí, que et poden adoptar dalt de la carrossa i a veure què t'expliquen aquests Carnestoltes, que són el rei Van der Giri i la reina Rínxols, uns reis molt joves, el que dèiem, no? Doncs de les noves generacions del Carnaval de Platja d'Aro, i a veure què t'expliquen, com han viscut aquesta primera rua d'aquí del seu nucli. La rua del poble sempre és la que fa més il·lusió. Segurament la tarda, quan estigui això passada de gent, estaran entusiasmats. Però jo crec que ha sigut un escalfament, un aperitiu del que serà la tarda, i a ells també els hi va bé, doncs, sentir-se protagonistes i fer-ho davant de tota aquesta gent que s'està acumulant a poc aquí en el tram final de l'Avinguda Segaró de Platja d'Aro. Hem començat que les cadires estaven buides i ara veiem ja que, Déu-n'hi-do, la gent s'ha anat acostant, i és el que dèiem al principi, doncs quan la gent comenci a veure que hi ha ambient aquí, ja aniran sortint dels bars, ja s'aniran assentant, ja aniran veient i gaudint d'aquest carnaval. Precisament la música, els tambors, el ball, les llums, els colors, fan sortir la gent, fan dir, a veure, què està passant, no? I la gent es va apropant, i van veient que sí, que hi ha una rua de carnaval, que no s'estan equivocant, que no és la de la tarda, que també hi ha rua al dematí. I una de les coses que sempre penso abans de començar el Carnaval, i que de fet m'agraden més, és, per exemple, els polítics locals, doncs, veure, ostres, a veure com anirà disfressat, a veure si estarà a la rua, a veure si no, i el cert és que molts hi estan. Per exemple, ara fa poc veiem l'Albert López, el regidor d'aquí de Castell-Platja d'Aro, doncs passant aquí per davant nostre. Sí, va vestit com d'organització l'Albert López, la Imma Gelabert, que la regidora de Turisme, no l'hem vist encara mai disfressada. Li preguntarem també a veure si s'animarà algun any a posar-se algun barret, alguna bo, algunes plumes, alguna coseta. També veiem a Maurici Jiménez del Partit Socialista aquí a la rua de Platja d'Aro en aquesta matinal. A veure, a poc els anirem veient a tots. I si no, ja saben que en el set de Televisió Costa Brava ahir ho vam poder comprovar a Sant Feliu de Guíxols, el qui no vingui disfressat sempre hi ha un barret, sempre hi ha una boa per acabar-li posant. Ho han sentit, les percussions són el que obren aquesta rua d'aquí de Platja d'Aro. Hi ha el grup de percussions que està obrint a darrere, ja poden veure també des de fa estona els reis Carnestoltes enfilats damunt de la seva carrossa, la carrossa dels Pipes. Els Pipes, com els hi dèiem, una de les colles, la colla més antiga d'aquí de Castell-Platja d'Aro. Mentre es van apropant lentament els reis Carnestoltes, la primera carrossa d'aquest carnaval, m'aproparé al públic i preguntaré a veure d'on ve la gent, si coneixen aquesta rua. A veure, aquí tenim... Hola, bones, d'on venen? Hola, de Castell d'Aro. Són de Castell d'Aro, per tant són d'aquí. Exacte. Ja sabien que hi havia aquesta rua aquí al matí? Doncs no, hem sortit a donar una volta i ja ens imaginaven que hi hauria alguna cosa. I el carnaval durarà des del dematí
matí fins a la nit estaran aquí aguantant totes les carrosses que vagin passant durant tot el dia per aquesta avinguda de S'Agaró? No ho crec, no ho crec. I menys amb nens petits, no ho crec. Hola, guapa, que t'has disfressat avui? De gatet. Vas molt guapa. I te vas disfressar a l'escola, també? Sí. T'agrada el carnaval? Has anat mai en alguna comparsa? T'agrada? Doncs passa-t'ho molt bé, que tinguis un molt bon carnaval, guapa. Molta festa, i els altres que els agrada més lluir la carrossa en quant a elements, el muntatge que han fet, les diferents decoracions, i aprofitar ells per fer coreografies genials, moltes vegades espectaculars, a baix, a peu de carrer, ensenyar a la gent les disfresses i ballar. Els Pipes aquest any han apostat, com ho fan sovint, per quedar-se a dalt de la carrossa, arribar a poc, i veurem si quan siguin aquí a baix decideixen sortir de la carrossa i demostrar-nos algun ball. I si no, no pateixis, que ja els anirem a buscar nosaltres. De fet, què et sembla si me'n vaig cap allà, pujo dalt i parlem com veuen aquesta rua matinal? A veure, Xavier, m'agradaria veure un mim entre tants carnestoltes. Amb nosaltres ens acompanya també un dels regidors de l'Ajuntament, Antoni Boteller. Avui organitzant una mica el Carnaval? Pues sí, un any més, aquí ens hi trobem tots, que ens ho passem molt bé. Hem canviat les àrees serioses de l'Ajuntament, les del dia a dia, la feina, per una mica la festa, no? El Carnaval, el veure com la gent s'ho passa bé i demostrar que Platja d'Aro és un municipi amb molt de Carnaval. Sí, això és el que toca ara en aquests dies. De totes maneres, la feina, l'última carrossa sempre és la que ho neteja tot. Això és veritat. I d'aquesta, perquè tot surti bé, tenim aquí l'Antoni Boteller perquè se n'en cuidi. Si no, si veiem que ha quedat alguna cosa malament, l'anirem a buscar. Això mateix. Que vagi molt bé. Esperem que tot surti bé. Que vagi molt bé aquest Carnaval 2015 de Platja d'Aro, aquesta rua matinal que tot just comença i sobretot la de la tarda amb les 70 colles que tenim per endavant. Sí, aquesta tarda n'hi ha 70, esperem que el temps aguanti i si surt el sol serà perfecte. I tant que sí, moltes gràcies. Vinga, vosaltres. Veiem en Xavier que ja està enfilat damunt de la carrossa dels Carnestoltes. A veure què li expliquen. Escolta, a mi m'agrada molt això, estar d'aquí dalt, fent de Carnestoltes, Com ho veieu? Hòstia, també és molt divertit, això. És molt divertit, ens agrada a tots. Rua matí, després també a la tarda, acabareu molt cansats, però suposo que és del que es tracta, no? Clar, el Carnaval es tracta d'això, seguim de festa i més i més i més. És unes setmanes molt i molt intenses, és unes setmanes que sou
doncs, els amos del poble. Aquí avui no governen els polítics, sinó que governeu vosaltres. La gent us estima més que els polítics? Sí, som els reis del carnaval i estem intentant divertir-nos al màxim i divertir la gent com cal. Bueno, això és el que ha dit ella, disfrutar-ho i que tothom s'ho passi bé, és el que importa. Doncs vinga, que us ho passeu bé, jo ja baixo, que si no aquí sortiré de plano. Moltes gràcies. Adéu. Guapíssims els reis carnestoltes, els pipes de Castellplatja d'Aro, la reina Rínxols, el rei Van der Guiri. Xavier, no sé si et volies quedar dalt de la carrossa, podria haguessis marxat amb ells, no, amb aquesta festa que porten? Jo estava molt bé dalt de la tarima, no m'estranya que els agradi ser carnestoltes perquè es veu des d'una vista privilegiada, Ara veiem com baixen els reis carnestoltes, segurament aniran a saludar doncs, a les autoritats que hi ha a la carpa, una carpa que a la tarda estarà vessada de gent també. A poc van pujant. I mentre... Perdona, Jessica, t'estava dient que ens estan tirant carmels com si això fos la cavalcada de Reis, Sí, això és veritat, és veritat. En comptes de confeti ens tiren carmels, que fa una mica més de mal, que el confeti. Fa més de mal, però després és més fàcil de netejar, perquè normalment ens passa, tots els que hem estat a Televisió Costa Brava, que dies després encara trobes confeti al cotxe. Oh, i tant que sí, el confeti realment s'enganxa tot arreu i te'l trobes als llocs menys oportuns. Bueno, ara veiem unes campanilles i uns Peter Pans que ens arriben de Palamós. A poc es van acostant, quan vagin marxant els reis carnestoltes veurem aquesta colla. Una colla bastant multitudinària, jo crec que són més de 100 persones, 135 persones que participen en aquesta colla. I mentrestant, els pipes enfilats damunt de la carpa d'autoritats. No només els reis han baixat de la carrossa, sinó que a poc van baixant tots. Jo crec que damunt de la carrossa quedarà amb prou feines el conductor. I sí, han decidit que es queden en la carpa d'autoritats, els pipes, per tant, formaran part d'aquest públic de la Rua de Carnaval de Platja d'Aro. Són 135 components i sembla tota els permets. És el que t'anava a dir, jo també vull un selfie. Aquest estic de selfie us està anant molt bé per immortalitzar la Rua, no? Jo no hablo español! Això sempre ens passa, Xavier. Imagina't si és internacional el Carnaval de la Costa Brava que venen des de fora. Provarem d'agafar algun Peter Pan. Això sí, ens hem fet un selfie que a veure si el pengen en l'etiqueta Costa Brava CB. A veure. Ells són els perduts de Palamós que ens porten perduts a Nunca Jamás. Aquest conte, aquesta història doncs, tan bonica pels nens petits, la història de Peter Pan. Aquest nen que no es volia fer gran. I quasi tots són grans, ja n'hi ha algun de nen, però Déu-n'hi-do que grans que són. Aprofitem per recordar-los que aquesta colla que ve de Palamós celebra el seu carnaval també aquesta tarda, serà a partir de 3:15. Un carnaval de Palamós que és diferent que el de Platja d'Aro. No sé si estàs amb mi, que el de Palamós és molt de Palamós, no? És fet per ells i per ells, a més a més. El de Platja d'Aro es ven més a les afores, no? Un carnaval doncs, més perquè es vegi de cares al públic doncs, que tenim un carnaval molt bonic, que ve gent de tot arreu, que venen colles de la Garrotxa. A Palamós són molt les colles de Palamós, que n'hi ha moltíssimes, com aquesta que estem veient en imatges, les que omplen, elles soles omplen el que és la seva rua de carrosses i comparses.
I a més les coreografies se les agafen molt i molt i molt en sèrio. És cert, coreografies, disfresses, poder no tenen carrosses tan lluïdes com les que poder veurem aquesta tarda aquí a Platja d'Aro, però és cert que les disfresses, l'originalitat de les coreografies estan molt treballades. I Jessica, aquest matí no hi ha jurat, però les colles s'ho estan passant igualment bé i estan fent els seus balls igualment davant de la carpa d'autoritats. Sí, i quan hem començat la retransmissió, que dèiem que estava l'avinguda bastant buida, que fins i tot ens pensàvem que ens havíem equivocat de dia, s'ha omplert, o sigui, la gent poder no estar sentada a les cadires, però el que és a darrere de les cadires està a tope de públic. Podem dir, doncs, que el simulacre que estem fent és amb èxit, no? Jo crec que sí, que aquest aperitiu poder es convertirà en dinar, Xavier. Aplaudiments pels perduts. A veure, Xavier, si pesques algun Peter Pan que ens vulgui explicar, doncs, si els agrada aquesta rua matinal. Tenim aquí un Peter Pan. Sí, Aquest és l'esperit carnavalès, no créixer mai i passar-s'ho bé. A tope, a tope, a tope. Sí, amb molta gana i de gresca i amb molta festa. Doncs molt bé, que us ho passeu molt bé. A la tarda anireu a Palamós? Sí, sí, en Palmeu, en Palamós i demà en Sant Antoni i anar fent. Doncs vinga, moltes gràcies. Molt animats els perduts. Si segueixen aquest ritme a la tarda poder estaran rebentats, perquè dalt de la carrossa, Déu-n'hi-do, baix també, no paren de ballar, ens han fet diversos balls en un moment, en pocs minuts ens han demostrat que s'han après les coreografies, tal com toca. I les colles no paren, perquè aquest noi que m'ha entrevistat d'aquesta colla ens deia que ara que Platja d'Aro, després a Palamós, Déu-n'hi-do. I ara ve la segona carrossa d'aquest matí, són els esbojarrats, venen de Calonja, són 25 persones, i a veure què ens porten. Xavier, de què van disfressats? Doncs van disfressats, sembla ser de country. A veure què ens proposen. Si encara ens faran ballar, encara ballarem country. Us apropeu cap a tribuna. A poc es van acostant. Els esbojarrats de Calonja també els veiem, com hem vist els carnestoltes de Platja d'Aro, enfilats tots damunt de la carrossa, una carrossa que a vegades sembla fins i tot que les hagin de fer volcar de lo que es mouen al damunt. Ells venen molt tranquil·lets, a veure quan siguin aquí davant, a veure què fan. Amb la cançó del Coyote Dax, Jessica, queda clar que van de country. A veure, Xavier, a veure si t'hi veig aquí ballant. Jo, mentrestant, em vaig apropant a la regidora de Turisme, Imma Gelabert, que la veiem aquí sentada a la carpa d'autoritats. Bon dia, Imma. Bon dia. Què tal? Com esteu veient aquesta rua matinal d'aquí de Castell-Platja d'Aro? Molt bé, molt contents perquè, bé, doncs, són poquetes colles que les que desfilen, però molta gent les que els ha vingut a veure i, per tant, molt contents, molt contents. Nosaltres dèiem al principi de la retransmissió que hi havia molt poqueta gent, que s'estava apropant, potser la gent estava arribant al municipi per veure la rua de la tarda i es trobaven de cop i volta amb aquesta rua. Però és una mica això, no? La gràcia d'aquesta rua del dematí, que vagin veient que el Carnaval a Platja d'Aro no és només a la tarda, sinó que es viu durant tot el dia. És el que procurem, no? Que la gent ja comenci a tenir ambientació de bon dematí. La veritat és que sí, al començament semblava que el temps també estava un dia una mica tapat i ens feia una mica de por, però sí que és veritat que hi ha molta gent que ha anat seguint la rua des del començament i ha anat baixant. Ara aquí ja es veu molta gent que va arribant, que aparquen els cotxes i per tant doncs van venint, i gent que ens ha vingut expressament a felicitar dient doncs, que estaven molt contents de que ho allarguéssim, perquè això vol dir que ja de bon dematí ja s'aixequen amb l'ambient de Carnaval. Aquesta és la segona edició d'aquesta rua matinal del gran dissabte de Carnaval a Platja d'Aro. No sé, regidora, si
si encara segueix sent una prova, si creixerà aquesta rua, si desapareixerà, si es convertirà en una cosa diferent. Poder el carnaval de la tarda es dividirà en matí i tarda. No sé si és la fórmula o a poc es van fent tastets per trobar-la. La veritat és que va estar una prova per veure realment com anava. N'estàvem molt contents ja l'any passat. Creiem que al sector també li agrada molt el fet que s'allargui i per tant jo penso que ja ara ja podem dir que tenim rua al matí i rua a la tarda. El que sí volem és que es consolidi igual que la de la tarda. Per tant, que creixi amb colles, amb gent no sé si podrà créixer, però que sí, que realment sigui una rua doble, la del matí i la de la tarda. Aquesta tarda, qui podrem veure en aquesta carpa d'autoritats que facin de jurat, que valorin les disfresses, les coreografies? És a dir, que per avançar una mica, qui trobarem aquí dalt? A veure, trobarem gent que valorarà, gent que són carrossaires i que per tant valoraran molt la feina que han tingut les colles en fer aquestes carrosses. Gent del món de la música, que per tant les coreografies, tot el que hagin preparat, també del ball. Hi ha gent que... El vermut, regidora. I gent molt divertida, no?, com ells. És a dir, que tots estarem aquí i realment valorant totes aquestes colles que totes han tingut molta feina i per tant jo crec que tindran molta feina el jurat. La gent que ens estigui veient aquest matí i que els estem plantejant aquesta rua com un aperitiu del que vindrà a la tarda, què els hi hem de dir? Què els hi espera? Com és la rua de Carnaval de Platja d'Aro? Hi ha molt de color, hi ha molta gent, moltíssima gent i hi ha molt bon ambient. La veritat és que les colles ens feliciten cada any. Sembla que queda malament dir-ho, però és així. Ens venen a dir que s'ho passen molt bé, que és una desfilada que els hi és molt còmoda i que, per tant, això es nota. Nosaltres que estem al final de la rua els podríem trobar ja amb cara de cansats més aviat, no? Però no, venen amb moltes ganes i s'ho han passat molt bé. El temps en respectarà, no, la rua? I tant, només faltaria, segur que sí. Que vagi molt bé el Carnaval. Gràcies, regidora. Gràcies a vosaltres, gràcies. Jèssica, estic aquí amb una gent que vostès de públic però disfressats també. Sí, eu parlo francès. Parle français. Un poquito español. Sí, él habla muy bien español. Decía que ustedes están aquí de público pero disfrazados. Sí, porque no estamos de vacaciones, pero somos gallegos y profitamos de venir adrede aquí porque teníamos que venir a playa y como sabíamos que había el carnaval, estamos aquí por eso. Y es muy bonito y para el año que viene estamos otra vez aquí. Perfecto, de lo que se trata. Por la tarde también hay rúa de carnaval. ¿Ustedes también vendrán por aquí? Sí, porque hemos comprado un piso aquí y ahora nos vaya a tener siempre. Perfecto, pues muchas gracias y bienvenidos. Bueno, muchas gracias. Gràcies. M'encanta, Xavier, el teu accent gallec que se t'ha enganxat i m'encanta que vingui gent de lluny a viure el Carnaval de Platja d'Aro i que els hagin pogut adoptar, no? Perquè ja són una gent que han vingut a la Costa Brava, els hi ha agradat i han dit que coi, ens comprem un pis i ens hi quedem. Fixa't, Jèssica, que he entrevistat dues persones i dues persones que no eren d'aquí, Dec tenir un imant. Sí, això sí, perquè jo la que he agafat era de Castell d'Aro molt a propet. Els que estem veient són la colla Carnaval Ruta 66. Ells venen de Sant Climent de Peralta, d'aquí del Baix Empordà. Són 46 membres d'aquesta colla i veiem que ens porten una disco amb els tan estimats vinils. Ruta 66 de Sant Climent de Peralta, amb aquests 46 components fent aquest carnaval setantero, vinil setantero. Participem en el Carnaval de Platja d'Aro. Si algú necessita suspensions pel cotxe, que pregunti a la colla Ruta 66 on se les han comprat, perquè Déu-n'hi-do com es mou la carrossa. Sí, això és el que dèiem abans, que les carrosses a vegades tenen un moviment que Déu-n'hi-do, a veure si es despenja algun d'aquests altaveus i prenem mal, esperem que no, I clar que sí, Xavier, perquè es vegi que l'Empordà no és només sol i platja. Els de Sant Climent de Peralta ens porten un tractor, perquè veiem que també tenim el camp, el treball del camp, i aquest gran tractor està arrossegant una carrossa també molt gran. Amb la barra de la discoteca a dins,
molt significatius del Carnaval. Les colles pràcticament totes porten un got a la mà. Hola! Hem tingut un espontani que ens ha agafat el micro. I Jessica, jo el volia entrevistar, però tu ha marxat corrents. Mira, és aquest, ara el tens tu. A veure. Ens acompanya un dels membres d'aquesta colla de la Ruta 66. Veniu de Sant Climent de Peralta, teniu carnaval també allà? Cada any, venim cap aquí, a més. És un festival, això. Us agrada molt el carnaval de Platja d'Aro? Home, i tant, i l'any que ve, si podem tornar a repetir. Què us sembla aquesta rua matinal? Molt bé, començar bé el dia. L'any passat vau venir al matí o a la tarda? L'any passat a la tarda. Què us ha semblat també? Sortir al matí també té la seva gràcia, no? Sí, per començar bé el dia, no? Quantes rues us queden per endavant? 1, 2, 3. 3 rues per endavant, quines són? L'Escala, la Bisbal, evidentment, i Calonjo. Doncs molt bé, m'agrada molt com aneu, heu portat molta marxa a Platja d'Aro, que passeu molt bon carnaval. Igualment, merci. Estem ja arribant a la recta final, ara ve la colla Carmània, que venen, si mal no recordo, Jessica, venen de Pals. Doncs sí, és una colla que venen de Pals i ens porten el tema U.O. Som de por. Les deixarem ballar i després intentarem pescar-les i els hi preguntarem també pel carnaval de Pals, a veure si en allà també es diu com es diuen aquí o es diu a la seva manera. Veiem que són molt jovenets. A veure si és una d'aquestes colles que neixen a les escoles, no? Pròpiament dites, i que amb els anys van veient com diferents generacions d'alumnes van participant en les colles i llavors aquests alumnes es fan grans, marxen i suposo que participen en colles diferents que no siguin de les escoles. Hola, què tal? Hola, bona nit. Vosaltres veniu de Pals? Venim de Pals, és la primera vegada que venim. I de què aneu? Som de por. Veniu de por. Hem vist molta gent jove en aquesta colla, molts de nens. Sou una colla especialment de nens d'una escola? Som famílies amb criatures. Sou famílies amb criatures. I sou l'única colla de carnaval que hi ha a Pals o en teniu més? En principi una i prou. I a Pals quan celebreu el vostre carnaval? El vam celebrar dissabte de la setmana passada. Va ser el primer any. Vam organitzar una botifarrada i vam tenir un grup de música i disjòqueis. Va estar molt bé. I és la primera vegada que veniu en el Carnaval de Platja d'Aro o ja sou assidus? Com a colla Carmània és la primera vegada, perquè fa només 2 anys que funcionem. Així sou molt jovenets, també. Sí, home, i tant. Què us ha semblat? Desfilar per aquesta avinguda que a poc s'ha anat omplint de gent. No, ha estat molt bé. La veritat és que força gent i molt animat. Ens ha agradat molt. I amb aquest parell d'anys que fa que sou colla, ja s'ha endinsat ja aquest esperit del Carnaval doncs, que cal tenir per sortir, no tenir vergonya, ballar i passar-ho bé? A veure, molts d'aquesta colla han participat en altres colles de Palafrugell. El que passa que ara el tenim mainada, havien quedat una mica aturats i ens hem tornat a animar una mica tots plegats. Clar que sí, doncs que tingueu un molt bon Carnaval. Si encara us queda alguna rua on participar, passeu-vos molt bé. Molt bé, moltes gràcies. Gràcies, adéu-siau. I Jessica, ja tenim l'última colla d'aquest matí, que són les il·legals. Les estem veient, les il·legals de Palamós, són 13 noies i ens porten aquest signe negre amb molta marxa. Aplaudiments per aquesta coreografia que ens han portat les il·legals de Palamós amb el seu signe negre, guapíssimes. El que dèiem, no? Colles de Palamós, colles amb unes coreografies molt elaborades.
posat el seu punt i final. No sé si veuen les càmeres que la gent s'ha quedat amb ganes de més, no, Xavier? Doncs si s'han quedat amb ganes de més, aquesta tarda aquí, o si no, a Televisió Costa Brava, que també ho farem en directe. I tant que sí, la rua aquí a Platja d'Aro començarà a partir de les 4 de la tarda i nosaltres al directe, com que hem d'esperar que les colles arribin a aquest punt final de l'Avinguda Sagró, on mostren la seva coreografia, doncs seran a quarts de 5, les 5, quan començarem a la retransmissió en directe de la gran rua de carrosses i comparses de Platja d'Aro, la 38a edició d'aquesta rua que s'ha convertit en un dels referents del Carnaval de Catalunya i on em sembla que hi ha més de 70 colles que hi participen, on també podrem veure Carnestoltes una altra vegada, no, Xavier? I tant, els Carnestoltes tornaran a obrir la rua. Doncs nosaltres acabem aquí aquesta rua matinal, que tingueu un molt bon Carnaval. Avui és 14 de febrer, és Sant Valentí, és el dia del Carnaval de Platja d'Aro i precisament a Platja d'Aro ens diuen que Kiss is for you, no? Molts de petonets, molts de petonets. Doncs amb el petó d'en Xavier acabem, que vagi molt bé, bon Carnaval. Adéu.